si hi havia alguna mosca per aquí, perquè si hi ha alguna mosca, bueno, si hi ha alguna mosca la sabem caçar, no? Bueno, li costa una mica al noi de caçar-les, però sí, alguna cosa hi ha. Que en algun moment, quan s'explicava m'ha recordat a la sèrie Hannibal Lecter, aquesta sèrie. Ah, sí? Sí, perquè he pensat, dic, sí, això és el que feia l'Hannibal amb la gent. Ah, ja. Tot plegat... Psicòpata una mica, pots dir. Un psicòpata. Però tot plegat és una obra que convida a l'absurd, al desencant, a la... Parla de moltes coses, ja. Es passa tota una vida pràcticament, ja des de l'infantesa, l'adolescència, aquesta mena de Hamlet, perquè podríem dir que és el Hamlet de la Lluïsa Cuniller, aquesta relació entre aquesta mare i aquest fill, no? I es parla de moltes coses, del pas del temps, es parla de moltíssim de la societat on vivim, de les relacions humanes, bàsicament, evidentment, no? Amb aquest Hamlet que fa tants i tants papers, no? Aquest actor, ell ja ho diu, que pot fer tots els actors de l'auca i que no en deixa cap per verd, no? Doncs això. I bé, és una obra on dius tu molt bé, és aquest teatre de l'absurd, hi ha molt de Beckett, hi ha molt de Ionesco, hi ha molt brossa fins i tot. Pinter també, i molt brossa fins i tot, aquesta escala en formada A, no? Que queda a l'escenari, vull dir que sí, però que és una altra manera de comunicar i interpel·lar el públic, però a mi em sembla que és molt interessant, a mi m'agrada molt fer treballs d'aquests de tant en tant. És que està molt bé, però el públic en aquestes obres en concret ha de saber una mica què ve a veure. Sí, sempre és millor si saben una mica què ve a veure. Perquè si no, bona tarda. Sí, de totes maneres, quan anem a veure una exposició de Pollock, per exemple, tampoc ens preguntem exactament moltes vegades què ens vol dir Pollock, no? Sinó que ens deixem traspassar, o inclús millor el mateix, no? Ens deixem travessar per les emocions que ens arriben d'aquelles pintures. Això seria una mica el mateix, no? A vegades és millor si saps de quedar una mica, evidentment, però si no, intentar comprendre des d'un altre cantó, no? Aquest és una mica l'exercici, és una mica la gràcia que té aquest tipus d'obres. El teu personatge, tots dos vaja, però el teu en concret, està tan decebut de tot que potser únicament recorda la seva infantesa com el... Sí, és el gran regne a mantenir i a recuperar. I l'obra juga molt a favor d'això, d'aquest joc constant. Tot és un joc de màscares i l'Albert en aquest sentit defensa, a partir de la idea de suïcidi, defensar absolutament tant com pot la vida, no? Acaben jugant tots dos, escena, acaben jugant, com tu escrius, i aquesta tesi, aquesta mirada sobre el món i sobre el teatre en concret, perquè també ho fa, és un exercici metateatral, també. En un moment que comencem a reconstruir-se tot l'espai, però sempre amb aquesta idea de llum i aquesta idea de joc. Dinamarca continua fent-ho a podrit, però en aquest cas potser no solament seria Dinamarca, sinó que seria the whole world. Tot el món, sí, seria tot arreu, a tot arreu. I més avui en dia, sembla, sempre ha passat, però avui en dia molt, fa pudor de socarrito i pudor que alguna cosa s'està podrint. Dintre de l'absurd que hem viscut a l'obra, al començament de tot, quan aquella veu diu que els mòbils s'apaguin, i a continuació ha sonat un mòbil. No sé si us heu fixat, però és brutal, dic, això està preparat. No, a veure a continuació, tanqueu els mòbils, sona un mòbil. És aquelles coses que passen al teatre, que són divertides per un cantó i especials també. El teatre té aquesta cosa que és viva, té aquesta cosa que tot forma part del teatre, quan ets dins d'un teatre. I coses d'aquestes a vegades són xules. I et desconcentra o desconcentra l'actor veure com en algun moment algú que no li agrada l'espectacle marxa? Pot desconcentrar-te o no, mira, ja no et desconcentra, però hauria marxat un i dir bona tarda. Sí. Educats. Ells que no t'han respost. Ells no han respost, trobo que és una falta d'educació. He estat a punt de dir allò, Justin, la porta, sisplau, sortim. Però he pensat, tampoc no. Però bona tarda sí que els dic a vegades, sí. Molt bé, acabo ja. Dona-li a l'espectador una o dues o tres raons que vulguis perquè vinguin a veure Dinamarca. Mira, Dinamarca s'ha de venir a veure per moltes raons. La primera és que és escrita per la Lluïsa Cuniller, que és la millor dramaturga, i quan dic dramaturga vull dir dramaturga i dramaturg que tenim al nostre país. És la dramaturga més important, una de les més importants d'Espanya i una de les més importants d'Europa. Tot el que escriu és fantàstic, és una dona que escriu, i aquesta concretament per mi és una de les seves grans obres. En segon lloc, perquè és un tipus de teatre que no es veu gaire
És un tipus de teatre que se'n fa molt poc, és aquest teatre que tendeix cap a l'absurd, però ple d'emocions, ple de codis, de signes, on pots estar treballant com a espectador tota l'estona perquè no para d'haver-hi inputs. I pel sol fet que és una mena de tipus de teatre que no es veu gaire, ja val la pena passar-hi. I en tercer lloc perquè hi surt la gran Imma Colomer, que està extraordinària a l'edat que té i on s'ha de firmar, perquè és extraordinari el que fa aquí a Dinamarca. Per tant, em podria dir 5 més de coses, però només per aquesta estratègia penso que val la pena. Jo dic una quarta, perquè surt el Pere Arquilloé i evidentment, doncs, la conjunció, home, el tandem Colomer-Arquilloé és brutal. Moltes gràcies, Pep. Moltes felicitats, i a reveure. Gràcies. Fins la propera. I gràcies, Marta. Gràcies.